tranquil·lament a sobre d'un vessal i no s'ha de brut. Perquè si cau una gota de marró, es torna del color que és. Mira! Mira, s'ha transformat. Ja ho saben. Ara els hi vull tornar a ensenyar perquè s'ho creguin del ben cregut. Si volen deixar la preocupació d'atacar-se, comprin la roba transformada.